El barri de Campoamor torna a ser notícia. Una vintena d'individus es barallen amb cadires de ferro voladores. Les baralles són constants. Els sorolls nocturns i l'incivisme no donen treva. I fa poc, un home va ser apunyalat al clatell, per error. Fins aquí hem arribat. L'historial d'inseguretat a casa nostra fa tremolar. I com sempre, els veïns acaben desesperats. I novament no parlo d'un cas aïllat. És el reflex de la crua realitat, de la realitat que pateixen molts altres barris de Sabadell i de Catalunya sencera. Però sabeu què és encara més greu? Que els policies municipals que ens han de protegir també estan abandonats, ofegats, superats pels greuges crònics imposats pel govern del PSOE i de Junts. Fa 4 anys que tenen el conveni laboral caducat. 4 anys més esperant promeses que no arriben, pagant de la seva butxaca el material indispensable per poder treballar. Treballant en aquesta comissaria d'aquí, on hi ha plagues de rates i paneroles. Tot plegat enmig d'una manca crònica de reforços, recursos i equipaments, mentre veuen com els agents més joves fugen cap a altres cossos policials. No marxen pel sou, marxen per desesperació. Mentrestant, el govern de Marta Ferrés no mou ni un dit, no fa res, no inverteix en la nostra seguretat, inverteix en la nostra inseguretat. Gasta milers d'euros públics en judicis laborals evitables, perquè no compleix ni amb els drets més bàsics dels treballadors municipals. I en lloc de reforçar la policia municipal, regala més d'1 milió d'euros en subvencions als partits polítics municipals. I si afegim el que reben els seus càrrecs de confiança, el botí supera els 2 milions. I qui s'endú la part més grossa? El PSOE, que es pensa que Sabadell, el seu ajuntament, és la seva pròpia empresa. I si necessiten tants assessors per fer la feina, potser és que no en saben prou, o potser només hi són per saquejar les nostres butxaques sense cap mena de vergonya. Aquests diners haurien d'anar a pagar el deute amb els agents, eliminar les plagues de rates i paneroles, protegir els nostres carrers, dignificar la nostra policia i garantir la convivència a la ciutat. No mantenir el luxe d'una classe política allunyada del poble. Si tu també ets veí de Sabadell i estàs fart de veure com la ciutat s'ensorra en silenci, contacta'm. Vols ajudar-nos a plantar cara a aquest desgavell i fer pinya per canviar les coses? Escriu-me per privat. Ja n'hi ha prou de callar. Organitzem-nos. Sabadellencs, salvem Sabadell!